L'abstenció entre els joves és molt elevada. Segons les estadístiques oficials d'Andorra, només 1.721 de 6.802 joves de 18 a 25 anys van votar l'any 2019. Preveieu que es repeteixi aquesta abstenció? O quines propostes teniu? Nosaltres treballem perquè justament aquest fenomen es reverteixi i cada cop hi hagi més joves i en general més ciutadans que vulguin participar. És per això que nosaltres hem fet bandera durant aquesta legislatura tota una sèrie de projectes de participació ciutadana. Tota aquesta temàtica no s'havia articulat al com d'un servei dins del govern. Creiem que això pot ajudar i després també creiem que portem tota una sèrie de propostes específicament destinades als joves que també es poden esperar. Per exemple, el programa d'emancipació de joves que hem votat aquesta legislatura, el programa per l'accés a una primera demanda d'hipoteca, després també tenim un programa específic, un capítol específic del nostre programa electoral del sector de mesures a favor dels joves, això també ens ajudarà a participar en mesures en aquestes eleccions. Però no només es tracta de mesures, jo crec que hem de ser conscients que els joves al final els interessa tot, no només les polítiques de joventut, sinó que al final hem de fer una aproximació específica per als joves a totes cadascuna de les temàtiques que estan buscant. Ho hem fet, per exemple, en matèria de la Unió Europea. Quan expliquem l'acord d'associació de la Unió Europea, hem destinat unes campanyes de sensibilització i unes reunions públiques específicament des de l'Acció Europea. Això ho hem intentat fer en totes i cadascuna de les temàtiques, però al final tots els interessen, no només les qüestions socials. Crec que si ho aconseguim també amb molta major mesura participativa. Després, quines són les vostres propostes per resoldre la manca d'habitatge accessible i la tardana emancipació dels joves tenint en compte que és una problemàtica que s'arrossega des de fa 15 anys? De fet, nosaltres el que proposem és continuar les polítiques que hem dut a terme, que són unes polítiques molt ambicioses a fi de fomentar el lloguer a preu assequible, invertir en 50 milions d'euros amb més parcs d'habitatge públic, hem tirat endavant el parc de la Nova d'Andorra amb 50 habitatges, ara acabem de signar un conveni també de gairebé 50 habitatges a Escaldes de Cornall, volem fer extensiu a altres parròquies també per crear més pisos de lloguer a preu assequible per tant que hi hagi més joves que es vulguin independitzar. A part d'això també volem concessionar terreny públic comunal a propietaris a canvi doncs, de cedir-los aquest terreny públic que facin també edificis de lloguer a preu assequible. Després donar més ajuts també als propietaris privats perquè també facin lloguer a preu assequible. Si incrementem el parc immobiliari i fem aflorar també els pisos buits a través d'un programa que tenim per donar la rentabilitat mínima, creiem que també donarem més possibilitats als joves perquè es puguin independitzar. Després, el canvi climàtic és un factor real que no podem ignorar. Quan visionem el futur del país, quines alternatives proposa per ajudar al medi ambient? Bé, nosaltres també fa 8 anys que estem fent una política molt ambiciosa de transició energètica i de canvi climàtic. Vam signar l'acord de París, l'acord contra el canvi climàtic de les Nacions Unides, vam ser el primer país, un dels primers països a fer la nostra contribució nacional, l'hem reiterat, l'hem intensificat, comprometent el 2050 a assolir la neutralitat carboni, és a dir, no emetre més gasos d'efecte hivernacle que aquells que els propis empordaus, és a dir, els boscos del nostre país siguin capaços d'absorbir, i això evidentment exigeix fer molts esforços. Per això hem tirat endavant un pla molt ambiciós durant molts anys de rehabilitació dels edificis en clau d'eficiència energètica, el Pla Renova, el pla engegat també perquè hi hagi cada cop més vehicles elèctrics. Ara acabem d'inaugurar un pla de parc fotovoltaic. La idea és fer més parcs fotovoltaics al país, tirant endavant també un parc eòlic, de tal manera que cada cop siguem més sobirans energèticament i cada cop també la nostra sobirania energètica es tradueixi a més fonts d'energia renovables. I després l'última pregunta seria, vistes les dificultats que tenim en els joves quan sortim al mercat laboral internacional, què proposeu? Nosaltres vam col·laborar amb projectes que tenim és l'acord d'associació i l'acord d'associació ens permetrà pertànyer al mercat interior i que els nostres joves i els nostres treballadors puguin operar, puguin treballar, puguin estudiar a qualsevol país d'Europa igual que pot fer un ciutadà espanyol, francès, anglès, alemany, italià o de qualsevol altre país de la Unió Europea. Això és realment la clau de volta perquè pugueu tindre moltes més sortides professionals i acadèmiques fora del nostre país. L'abstenció entre els joves és molt elevada. L'any 2019 van votar 1.722 dels 6.802 joves d'entre 18 i 15 anys. Preveieu que es repeteixi aquesta abstenció? Quines propostes feu des del vostre partit per captar l'interès dels joves? És a dir, els joves no voten perquè estan farts de les falses promeses i per tant hem de permetre que
el poble tingui el poder, diguéssim. I el poder hi ha referèndums. Perquè, clar, el que no pot ser un govern que representa només un 20% del cens electoral, saps? És que no pot decidir. Ha de demanar l'opinió. Si la gent se sent important i implicats, doncs llavors sí que aniran a votar. Això sí. Nosaltres proposem un referèndum freqüent, que per exemple un 10% del cens electoral pugui presentar una proposta de referèndum. Això és molt important. Vale. Moltes gràcies. Bé, Andorra és un país que no disposa d'una oferta d'estudi superior molt elevada. Els estudis avui en dia són necessaris si volem aspirar a un sou superior al salari mínim. Per a tots aquests joves que no poden marxar per culpa de la seva situació econòmica de la seva família, quines solucions es proposen? S'introduiran noves carreres a la Universitat d'Andorra? Es destinarà més ajudes i beques als estudiants? Vale, doncs, la Universitat d'Andorra té unes formacions pel mercat, és a dir, que donin sortida al mercat laboral d'Andorra. Totes les formacions no es poden proposar per una qüestió de costos. Llavors, què s'ha de fer? S'ha d'ajudar els nostres joves a estudiar fora. Aquí a França, per exemple, doncs els estudis són molt barats. I a més, l'estat francès dona l'ajuda, l'habitatge, la matrícula és molt barata, molt més que a la Universitat d'Andorra, i per tant s'ha d'ajudar aquests joves d'anar a estudiar a fora per les formacions que no tenim aquí. Això sí, però us diré una cosa, tant la formació professional com els estudis universitaris són importants, perquè, escolta, necessitem també oficis, necessitem la formació professional per nosaltres és fonamental, perquè clar, això, un lampista és tan important com un financer. La societat necessita, i inclús un lampista pot crear la seva pròpia empresa, pot ser empresari. Nosaltres som, diguéssim, per justament crear incubadores d'empreses, cooperatives d'empreses per ajudar els joves a muntar el seu negoci i a inculcar justament aquest esperit d'emprenedoria. Això és molt, molt important per nosaltres. Moltes gràcies. Amb el crowdfunding, perquè teniu segur, idees fantàstiques, clar, per una falta de finançament no podeu tirar-lo endavant. Doncs el crowdfunding us permetrà, si teniu una molt bona idea, recaptar aquest finançament de privats. I ara ja per finalitzar, quines són les vostres propostes per resoldre la manca d'habitatge accessible i la tardana emancipació dels joves, tenint en compte que és una problemàtica que s'arrossega des de fa més de 15 anys? Sí, doncs els joves ara, és que clar, no poden marxar de la casa dels pares, perquè clar, amb un salari baix i després amb els lloguers pels colors, evidentment no poden marxar. Què s'ha de fer? Tenim una bossa de 6.000 pisos buits que sabem que estan buits, perquè no hi ha consum energètic, i per tant aquí què hem de fer? Veure la tipologia dels propietaris, és segur, doncs hi ha molts inversors de fora que no van declarar el seu pis en el seu país d'origen, amb la llei que es va votar, l'intercanvi automàtic d'informació fiscal, i aquí s'ha d'ajudar, i aquí s'ha de negociar. Jo vaig anar a veure l'ambaixador l'altre dia, però estaven intentant negociar. Clar, s'ha de posar diners a sobre de la taula i després que aquesta gent firmi un conveni amb govern, conforme que posen en el seu pis de lloguer durant 10 anys, a un preu fixat pel govern, i tothom content. Perquè construir necessita un temps, necessita un temps, i ara no tenim temps perquè la gent està marxant amb veieu? És això. Doncs això, prioritat, i després ja frenar l'especulació. Vale, moltes gràcies. I moltes... L'abstenció entre els joves és molt elevada. Segons les estadístiques oficials d'Andorra, només 1.721 dels 6.802 joves de 18 a 25 anys van votar l'any 2019. Preveieu que es repeteixi aquesta abstenció? Quines propostes feu des del vostre partit per captar l'interès dels joves? Voldríem que no es repeteix, ¿vale? I la veritat és que nosaltres som un projecte que ja hem inclòs també molts joves, no?, dins de la nostra candidatura, i pensem que aquesta és una bona manera també d'incloure-us, perquè al final, quan tens joves dins de la teva llista, doncs tenen amics que són joves i tothom capta una miqueta l'interès, no? Però també crec que hem de potenciar la qüestió que treballem sobretot des de l'escola andorrana i de les escoles, no?, de que pugueu participar del Consell General, del Consell d'Infants. Pensem que aquestes són accions que potencien el fet de que la participació i estar-hi presents és com tu pots triar els teus representants, no?, igual que feu a les escoles, i jo crec que és important continuar amb aquesta línia, no?, dins primer de l'educació i de veure la importància de que quan us involucreu en política podeu aportar molt i també podeu captar, no?, que se'ns voti.
jo crec que cada cop esteu més implicats, perquè aquesta entrevista també ho mostra, així que espero que no hi hagi tanta abstenció. I després tenim moviments superxulos, no sé si heu vist les entrevistes, ara faré una mica de publi, no? Però d'aquests nois d'Escaldes del Foquilloc, no? Que fan aquestes... Jo crec que aquests moviments més joves que també ens conviden als polítics a participar i a apropar-nos, crec que pots fer convèncer una miqueta a tots que vulguin anar a votar. Totalment. Quines són les vostres propostes per resoldre la manca d'habitatge accessible a la tardana emancipació dels joves, tenint en compte que és una problemàtica que s'arrossega des de fa més de 15 anys? Hi ha dues raons per les que és molt difícil emancipar-se. Una, el preu de l'habitatge, i si de compra sembla que si ets jove no t'ajuda ningú, i encara que tinguis una bona feina, no? I una altra és el poder disposar i trobar aquests habitatges, perquè ara mateix ja no és que siguin cars, és que pràcticament no n'hi ha d'habitatges. Per tant, nosaltres volem treballar decididament des del govern per poder trobar tots aquests habitatges buits per posar-los al mercat. També pensem que no s'han de donar més llicències per tenir habitatges turístics, que també ens han tret habitatge que podria estar al mercat de lloguer, i també pensem que és important tenir una bossa d'habitatge públic. Això implica que el govern, conjuntament amb privats, poden construir o rehabilitar. Nosaltres preferim, ens agrada més la idea de rehabilitar edificis tancats o acabar estructures que ja han inacabades, no?, per poder disposar d'aquests habitatges al mercat. I després ajudes directes als joves perquè ho pugueu fer. Avui en dia existeix una ajuda que si trobeu un pis des del Ministeri des de Joventut, us pot donar l'ajuda per tenir l'entrada, no?, si us emancipeu, amb uns criteris que penso que s'han de revisar perquè siguin més fàcils. Però el problema ja no és que disposem d'aquests diners perquè vosaltres pugueu entrar en un pis i ajudar-vos amb aquesta ajuda al lloguer i a l'entrada, és que s'ha de trobar un que després pugueu pagar, i això és complex. I per tant, les ajudes no seran immediates, o sigui, les solucions no són immediates, però evidentment tots continuarem treballant perquè pugui ser possible. En quant al canvi climàtic, el canvi climàtic és un factor real que no podem ignorar quan visionem el futur del país. Quines alternatives proposa per ajudar al medi ambient? Bueno, primer, continuar treballant en la part energètica. Hem de tenir en compte que hi ha un impacte directe, no?, també amb això, però sobretot mesures de sostenibilitat. La construcció, preferim rehabilitar que no continuar construint, no? La planificació en relació a com s'està fent ara des dels comuns per conèixer quins recursos disposarem amb aquestes planificacions urbanístiques, quin impacte té de mobilitat, que això també impacta al nostre medi ambient, no? I després tenim propostes directes de projectes que puguin directament tenir, per exemple, un tramvia, no?, que contamina menys, utilitzar el transport per cable, que som un país que utilitzem el transport per cable per l'esquiar, però no l'utilitzem per transportar-nos com en el nostre dia a dia, i això potser canvia una miqueta aquesta idea, no? També hi ha mesures interessants, però sobretot en el programa portem el tema del tramvia, poder veure com evoluciona el tema del tren tant a Espanya com a França, i intentar millorar una miqueta les vies. Sobretot transport públic gratuït, utilitzar el transport públic i intentar reduir els vehicles, i teletreball, perquè tots ens desplacem cada dia, ens desplacem molt... Vosaltres per anar als col·les, moltíssim, però la veritat és que per anar, per exemple, a l'administració pública o als bancs o a molts edificis, cada matí a la mateixa hora sortim tots, no?, i el teletreball és una mesura d'estalvi molt interessant, no?, perquè redueixes mobilitat, tens menys despesa a casa, hi ha un estalvi energètic. Apostem moltíssim per intentar que sobretot les grans empreses i l'administració pública, que aquí ho podem fer perquè som nosaltres, facin teletreball. I per últim, vistes les dificultats que tenim els joves quan sortim al mercat laboral del món, què proposeu? Home, ara nosaltres, la Noelia, no sé si l'heu pogut escoltar, però la nostra candidata que m'acompanya en la llista ja ha estat fora durant 15 anys treballant. Clar, de vegades tenim la sensació de que sortir és complex a l'hora de, sobretot, les grans empreses i l'administració pública, que aquí ho podem fer perquè som nosaltres, facin teletreball. I per últim, vistes les dificultats que tenim els joves quan sortim al mercat laboral del món, què proposeu?
Home, ara nosaltres, la Noelia, no sé si l'heu pogut escoltar, però la nostra candidata que m'acompanya en la llista ja ha estat fora durant 15 anys treballant. Clar, de vegades tenim la sensació de que sortir és complex a l'hora d'estudiar, retornar sembla que també és difícil, depèn del que estudies. Andorra és molt petit, disposar d'un mercat laboral que doni resposta absolutament a qualsevol desig de tota persona per fer una vida laboral no és fàcil. Però nosaltres pensem que l'acord amb la Unió Europea us facilitarà moltíssim aquesta mobilitat i per això som molt favorables a que dins d'aquest acord amb la Unió es pugui incloure moltíssimes coses en la mobilitat jove. Volem ampliar els acords com el Working Holidays també, que no sé si el coneixeu, però si no, entreu a la web, que podeu anar al Canadà, per exemple, a treballar i estudiar, i són convenis entre països que també faciliten la mobilitat, i que donen una experiència que després en el món laboral és molt útil. Per tant, acompanyament en aquest sentit, acords amb les empreses també per temes de pràctiques, per tenir més competències en el món laboral, quan abans millor. Per tant, hi ha acords entre empreses i educació que s'utilitzen internament a Andorra, que penso que també pot ser útil, però si esteu fora, doncs penseu que des de luego l'acord d'associació pot ser molt beneficiós en aquest sentit. Doncs moltíssimes gràcies. A vosaltres. I molta sort. Que vagi molt bé, gràcies.